Hola a tots i benvinguts a la sèrie que tractarà i analitzarà la història constitucional espanyola. Durant el següent vídeo comentarem la Carta Constitucional provinent de la Revolució de Setembre del 68, la Gloriosa, motiu pel qual esdevingué la pedra angular del règim democràtic que s'instaurava a l'Espanya de l'últim terç de la centúria. Pel que fa al context nacional, cal tindre en compte que el text s'emmarca en el que ja esmentàvem adés, la dècada revolucionària del 60, on s'anà desfigurant el liberalisme doctrinari encunyat des dels anys 30. L'extensió d'una banda de nous progressos tècnics en el camp econòmic, com ara la construcció d'una xarxa ferroviària bàsica o del telègraf, i d'altra banda l'estimulació d'ideals democràtics al si de la societat, provocaren un alçament cívico-militar que desempenyarà un paper cabdal en la instauració del primer assaig democràtic espanyol. Així doncs, i a grans trets, la crisi político-econòmica i social que es agreujà l'any 68 i que esgotava definitivament el model isabelí, juntament amb el pacte entre progressistes i demòcrates, rubricat a la ciutat belga d'Ostende del 16 d'agost, acabà amb un alçament militar encapçalat per l'almirant Topete a l'abadia de Cadis el 19 de setembre, engegant-se així la Gloriosa o Septembrina. Un procés que s'estengué durant gairebé 8 anys i finalitzat amb la proclamació de la Primera República Espanyola, liderada per progressistes i demòcrates, als quals en el 68 s'uniran els unionistes. Tanmateix, ens trobem encara amb un fort component militar, ja que, de fet, hi participaren un gran ventall de militars d'alt rang, com per exemple Prim, Serrano o Dulce. Amb tot, les anomenades per part de la historiografia com les otras revoluciones, de caire popular i que recollien les majors reivindicacions, foren abandonades, perseguides i tallades de socarrel per evitar una possible deriva radical dels plantejaments polítics. En definitiva, aquest pronunciament suposa un nou episodi de lluites burgeses que pretengueren liquidar l'estat isabelí i afiançar una societat de tall burgès elitista en ple procés d'industrialització i naixement de la nova economia món. A propòsit del context internacional, val a dir que el text s'enquadra a nivell europeu i americà en la incipient industrialització de les economies i, per consegüent, en les primeres passes de la construcció dels grans imperis colonials. Itàlia i Alemanya avançaven cap a la unificació, mentre que Anglaterra, França, amb règims homologables completament al cas espanyol, és a dir, amb un pacte entre Parlament i Corona de tall elitista i burgès i amb fortes retallades de l'acció monàrquica, encetaven un procés de canvi econòmic sota el paraigua de la segona revolució industrial. Així mateix, aquest efecte arribà a l'altra banda de l'Atlàntic i a poc els Estats Units conqueriren l'oest i s'erigiren en una potència que començava a influir en la resta d'estats americans i en el mercat global. Quant a la natura del text, aprovat l'1 de juny de 1869 i promulgat solemnement el 6 d'aquest mateix mes, ens referim a aquest entorn a dos vessants. Per un costat, formalment, el text està compost per 11 títols i 112 articles i, a més, una disposició transitòria. Per un altre costat, la naturalesa filosòfica d'aquesta Carta Magna respon a profunds debats i minuciositat de plantejaments recollits, no sols l'esperit liberal, sinó una vocació democratitzadora palesa en principis que tot seguit analitzem a través del seu contingut. Per tant, podem afirmar que ens trobem al davant de la primera Carta Magna democràtica espanyola. Darrerament, cal fer referència als títols i articles més ressenyables de la Carta. El títol primer, composat per 31 articles, era una declaració de drets individuals del ciutadà, expressió, propietat privada, seguretat personal, sufragi universal. Aquest últim, a més del dret d'associació, són les peces clau per a un correcte funcionament democràtic. El títol segon, de los poderes públicos, regulava el funcionament institucional i declarava el principi bàsic on queia la sobirania nacional, essencialment la nació, de la qual emanaven tots els poders, és a dir, l'article 32. Les Corts, tant Senat com Congrés dels Diputats, eren dos cossos colegisladors, amb iguals atribucions, triats per sufragi universal directe i indirecte, en el cas del Senat a través de compromissaris, i sense el tall elitista de la renta, si en el cas del Senat. La figura del rei figurava, sobretot, en els articles 67 i 68. Mitjançant aquests, el monarca era ratificat com constitucional, motiu pel qual aquest regnava però no governava.
De fet, era menester que els ministres formaren part d'alguna de les cambres per ser nomenats com a tals i sempre sota control d'aquestes i responsables davant de les mateixes. Darrerament cal esmentar el títol de C, el qual feia referència a les províncies d'ultramar i admetia el seient per als diputats de Cuba i Puerto Rico. Comptat i debatut, aquest nou text no altera les bases socioeconòmiques sobre les quals descansava el sistema. No obstant això, en aquest raïa un nou model dins del procés de trencament liberal i un assaig de liberalisme democràtic. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.